al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem del Càstig, del Guillem Sala, publicat per l'Altra Editorial. Aquesta és la història d'una professora que està treballant en l'Institut de Sant Andreu, una professora que busca i no busca l'home de la seva vida, un alumne que necessita i no necessita l'ajuda d'aquesta professora, un professor que pot i no pot ser la parella perfecta de la professora, i una novel·la, doncs, plena de contradiccions. Els seus personatges tenen unes contradiccions enormes i, a més, pateixen aquestes contradiccions tant en la seva pell com en la pell dels seus familiars. Tot aquest seguit de relacions humanes s'entrelliguen i conformen una trama trepidant, amb molta vida, amb molta realitat. Jo crec que el bo que té una de les coses bones que té aquest llibre és la realitat amb la que t'enfrontes, no? Perquè està parlant d'un institut amb una alta conflictivitat, amb un barri complicat, amb unes problemàtiques que segurament molts no coneixem, i a més que és molt complexa, amb unes famílies estructurades que intenten sobreviure. Bueno, jo crec que ens posa els sentits una mica en alerta, i a més el ser aquest tan trepidant, tan febril, tan intensa, és com una mica ens posa al límit a nosaltres. No és una novel·la amable, és una novel·la que podríem dir que és dura, però alhora és divertida. O sigui, és tot una contradicció, però que crec que si la llegiu disfrutareu, sobretot amb aquest joc de contradiccions que està tota l'estona.